Derrota dolorosa del sènior femení de l'Avenue o Balonmano La Roca, 22-27 davant el Castellón, ja que les roqueroles van mereixer més pel gran esforç realitzat, però certes decisions arbitrals, sumat al desencert ofensiu, les va descentrar. Sí, hem tingut uns moments de bloqueig a nivell ofensiu. Això ha provocat que realment perdéssim algunes pilotes i realment aquí ens hem vingut una mica avall. Això ha vingut lligat de que ens han pitat quatre accions de passes seguides i les jugadores aquí han començat a tenir dubtes. Tot i que les castellonines van començar amb embranzida el duel, anotant quatre dianes seguides, les roqueroles en 5 minuts van ajustar en defensa, impedint la connexió amb la pivot, i van sortir ràpid al contraatac amb transicions ràpides que les va permetre capgirar el marcador. L'equip de Pedro Jiménez i Ramon Plans va aprofitar la potència i velocitat de Tallant Nogueira per contrarrestar l'eficàcia d'una Noelia López que va carregar-se el pes ofensiu del Castellón a les esquenes. Les roqueroles al descans van aconseguir seguir el full de ruta marcat, arribant amb opcions a la segona meitat, ja que fins al moment perdien d'un gol. Les vallesanes van mantenir un alt ritme competitiu fent feixuc el partit a les segones classificades, fins que gairebé a l'equador de la segona meitat, quatre accions de passes consecutives xiulades per l'àrbitre van desconnectar les roqueroles. Va ser en aquest moment quan les castellonines van agafar les regnes i van sumar una renda de 5 gols, que seria definitiva perquè les roqueroles acabessin sumant la 15a derrota de la temporada. Exacte, exacte. Ara just estàvem mirant el mòbil amb l'aplicació i veiem que, bueno, pues això, el que has dit, resultats estranys, i bueno, nosaltres creiem que el nostre també ha pogut ser estrany, de 5 contra Castellón, que allà vam perdre 15, llavors, bueno, està clar que ara tothom va a tope i és el que hem de fer. Amb la victòria del Leganés, l'Avenue Balonmano La Roca només es troba un punt per sobre el descens. A només 5 jornades per finalitzar la Lliga, les roqueroles són conscients que no podran deixar escapar més oportunitats. La propera jornada reben un altre os dur de la categoria, el Sant Vicenç.